Doncs, com bé deies, Laura, ens trobem en aquesta connexió del BTV Directe a l'Espai 300 del Born i tenim amb nosaltres un convidat especial, el Pota Blava, que és l'únic pollastre de l'Estat que compta amb el certificat d'identificació geogràfica protegida, un segell de qualitat. Ara mateix podem veure unes quantes tapes preparades amb aquest pollastre de Pota Blava. El pollastre com a animal té un tret distintiu que el diferencia de la resta de pollastres. Té un plomatge viu, ros i fosc, una cresta de 6 puntes, però a més també les cuixes lliures de plomes allargades i de color blau pissarra. Ens acompanya amb nosaltres Òscar Teruelo, que és el president de l'Associació de Gastronomia i Turisme del Baix Llobregat. Explica'ns una mica d'on surt el Pota Blava i per què es diu Pota Blava. Bueno, el tema d'on surt el Pota Blava és un animal des de fa molts anys, ara us explicarà més el productor, i nosaltres des de l'Associació Gastronomia i Turisme tenim molt clar que és una tradició, que és una cultura, que és una història i que volem donar-la a conèixer a nivell gastronòmic. No? En aquests temps que estem a nivell gastronòmic, que es treballa molt, no? I que es dona molta importància al producte, i al producte fresc, al producte de temporada i al producte local, doncs nosaltres des del Prat estem dinamitzant molt amb eines molt interessants com rutes de la tapa, jornades gastronòmiques, dinamitzant el tema del consum. Era un producte que realment es consumia al Nadal i amb aquestes accions el que aconseguim és que es desestacionalitzi el tema del consum del Pota Blava. I el nom del Pota Blava, doncs? Bueno, el tema del Pota Blava realment és la raça Prat, el que passa és que té les pates blavoses, llavors per això es diu Pota Blava, i és veritat, té les pates una miqueta blaves i per això es diu com Pota Blava. Realment hi ha molta gent que el coneix com el pollastre raça Prat, però nosaltres creiem que en el segle XXI és un millor marca Pota Blava, no? I explica'ns una mica aquestes tapes que teniu aquí, com s'han elaborat, quins ingredients porten. Doncs mira, aquestes tapes una miqueta nosaltres portem des de l'any 2010 fent rutes de la tapa amb el tema del producte al Prat de Llobregat. No? El que hem volgut fer és que els cuiners, els xefs, han proposat unes tapes que ja han estat en concurs en altres anys. Per exemple, aquesta és de l'any 2012, és un milfulles de patata amb el Pota Blava. Aquesta és de l'any 2013, que és un Pota Blava fumat, que es fa en un forn amb anjòsper i demés. Aquest és un trifàsic de Pota Blava, que és un rostit de Pota Blava, una salsa de bolets i un cremós de patata del Parc Agrari, que a més aquesta tapa va estar a la final de la tapa de l'any i va quedar amb el bronze. Aquest és un joc, és el pollicao, de pollastre i bollicao, no? I volíem jugar amb el tema i també va ser una història també molt divertida, que va sortir molt bé. Aquesta és amb el tema japonès, és un Pota Blava roll, que té el tema del Pota Blava, i aquesta és de l'any 2015, és la ruta que ara mateix està, que és del 8 d'octubre fins a l'1 de novembre, es poden tastar, que és un Pratwurst. És una salxitxa que han fet amb Pota Blava i li han dit Pratwurst, que va en sucrut i demés. Això és tota una història una miqueta de petites elaboracions que creiem que ara en dia és una forma molt xula de tastar el Pota Blava. La gent vol menús, però també tastar en bars i demés. I el Pota Blava, a banda de ser diferent físicament d'altres pollastres, també té un sabor diferent, doncs. Molt diferent, té unes qualitats organolèptiques que no té res a veure, però res a veure ni el color quan el cuines. També és un producte molt complicat de cuinar, s'ha de saber cuinar, perquè és un producte que no té gens de greix, que té molta fibra, i els cuiners han de saber. Per això també l'Associació de Gastronomia i Turisme està donant assessorament gastronòmic als restauradors perquè aprenguin a cuinar-lo. Però no oblidem que xefs com Carme Ruscalleda, com els germans Torres i demés, estan treballant el producte des de fa temps. Doncs moltes gràcies, Òscar. També ens acompaña Manuel Torres, que es criador de Pota Blava. Explíquenos, estamos en un espacio que aquí se suministraba Pota Blava antiguamente. Bueno, en el espacio del Borne ciertamente se traían los pollos de raza Prat para distribuirlos por toda la comarca a través de este espacio, digamos, comercial. Pero hoy día la distribución va de otra manera. Esto lo distribuimos directamente desde las instalaciones de la mascota que están en la Granja Torres de Prat de Llobregat. Nosotros lo que hoy trabajamos es el pollastre del Prat mejorado, que es el que Bruselas ha reconocido con la indicación geográfica protegida, por ser un animal que incorpora algo más de carne en su estructura. Pues muchas gràcies, Manuel Torres. Doncs ja ho veieu, aquest acte ha estat organitzat per l'Associació de Gastronomia i Turisme del Baix Llobregat i s'hi reuneixen pagesos, criadors, gastrònoms per donar a conèixer el Pota Blava. I del 8 d'octubre fins a l'1 de novembre faran una ruta gastronòmica de tapes per al Prat del Llobregat.